Beniarjó i 25 d'abril són sinònim de festa i, evidentment, de les festes de Sant Marc. La música amb les caixes de Sant Marc i el ball de la bandera és dos moments més especials. Avui comencen les festes a Beniarjó. Com no, hem de parlar amb els més menuts que també participen d'esta festa. Hola, com estàs? T'agrada tocar la caixa de Sant Marc? És molt difícil o és fàcil? Fàcil. T'ha costat molt aprendre? No. Bueno, li ha costat un poquet, anem a seguir preguntant. Hola, com estàs? Bien. ¿Cómo te llamas? Vera. ¿Es muy difícil tocar la caixa de Sant Marc? A veure, tens que aprendre, però si no... ¿Cuántos días has estado asachando? No. ¿Uno solo? Todas las edades van tocando. Hola, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Bien. ¿Estás contenta de estar tocando? Sí. Es un día especial, ¿no? Sí. Ahora comienza la festa del pueblo. Bueno, ni habrá movimiento, pero así se os pasará un molt bé, ¿no? ¿Cómo el dios? Que no te va a preguntar. Alma. Alba, pues un placer. Gracias. Gracias. Te va a preguntar algún mes. A ver, aquí de verdadero. Hola. ¿Te agrada tocar la caixa de Sant Marc? ¿Es difícil o es fácil? Fácil. Bueno, al final lo más importante es que todos participen, desde los más mayores a los más menores. Y parlem ara a Miquel Huma, el cap, digam, de la banda y una de las personas más importantes, yo creo que en esta festa. Molt bona vesprada. Bona vesprada, bona vesprada. No, de cap res. Soc el que vaig davant i ja estàs. Bueno, però sí que és de veres que tots els seguixen, eh? Sí, sí, bueno, algú té que estar ahí, no? Però al final els caps són tots els que participem, no? Així no hi ha distincions de grados ni de... Són tots completament iguals. Tots iguals, és el menut al més major. Tots participen igual, tots aporten igual. Sí. Jo volia preguntar-te també per la història d'esta festa, perquè ja ho hem sentit, no?, que va parar durant uns anys i ton pare va ser una de les persones, entenc que junta un grup, que va decidir tornar a recuperar les caixes de Sant Marc. Sí, bueno, més que recuperar-lo, jo crec que mai s'havia perdut. Però ell sí que el que va fer important va ser canviar un poc la idea, no? Quan nosaltres érem menuts hi havia 8 caixes al poble, que eren de l'Ajuntament, i nosaltres tocàvem, els 8 xiquets, ens barallàvem a veure a qui li tocava una caixa. I llavors ell el que va fer va ser promoure una escola, tant de caixes com de balladors de bandera, i ahir sí que va pegar un canvi brutal, i van arribar anys de ser 140 nanos, enguany doncs, en serem 70-80, no sé quants en som, però ja és com que tots els nanos ja, inclús al Nadal, demanen de regal una caixa per a quan arriba a Sant Marc, que són 2 dies. Però ja és tot una emoció ja que es crea al voltant de les caixes, brutal. I estem, com no, amb un dels que també toca aquestes caixes de Sant Marc, però que també ensenya els més menuts, és Marc Fuster. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, contes, Marc, com és això de tocar la caixa de Sant Marc? Bueno, per un Beniarjoter és un sentiment d'esta festa. Molts des de molts menuts ja estem tocant-la, 4, 6 anys, tots els meus companys i jo. I, bueno, i ara venen noves generacions que cada volta són més i, bueno, mos assegura que esta festa no es perdrà mai. Tu, te recordes a tu mateixa sense tocar algun any la caixa de Sant Marc? Sí, sí, recorde de xicotet acompanyar els majors que tocaven les caixes, el meu cosí Miguel, major, i, bueno, esta generació que ara no toca ja, però sí que recorden ara al seu costat i, bueno, i en seguida mos vam agarrar. I efectivament això és el que fas tu també, no? Fer que els més menuts que no toquen comencin i s'enganxen en seguida. Així és. Nosaltres, junt a les famílies de tota la gent del poble que viu aquesta festa, doncs, bueno, incentivem i els expliquem un poquet el que significa aquesta festa per a nosaltres i, bueno, i en seguida ja veus que són xiquets que alguns comencen a caminar ara, van en el tabal penjat i, bueno, és una festa de poble. Els actes continuen a Beniarjó a les festes de Sant Marc i avui, en este primer dia de vesprada, és el moment dels abanderats. Persones com Carles Barber, que també va del Ball de la Bandera. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Quants anys fa que ho fas tu, Carles? Ni me'n recordo, 15, 16, per ahí estarà, 10, a lo millor. Imagina que és un orgull, no?, per a tu, tant estar avui en esta prèvia com arribar algun dia a estar demà, 25 d'abril, no? Exactament. Com, per exemple, el meu germà, porto ja prou anys siguent abanderat i per mi és un honor, i un altre honor que té és que quan és abanderat pots dedicar la punta de la bandera, que aquesta no en té, però la bandera de banderes té una punta que tu pots dedicar-li a qui vulguis. I és un honor. És emocionant, no? Exacte. Pots dedicar-la, per exemple, jo, en plan, el meu germà l'any passat la va dedicar a ma abuela que es va morir,
la va dedicar al cel i per nosaltres això és un honor. Com el dius? Emma. I Emma, ha sigut molt difícil ballar la bandera? No. T'ha agradat? Sí. I voldràs repetir i tornar a ballar la bandera en algun moment? Sí. A tu t'agradaria quan siguis més major ballar-la també i més gran i més forta? Sí. Ha sigut divertit? Sí. I t'agrada que t'aplaudirem tots? Sí. Vale, pues ara a disfrutar, que ja venen més que xiquetes a ballar-la, vale? Sí. Vale, moltes gràcies, Emma. Hola, com el dius? Pau. I has eixit a ballar la bandera? Sí. Ha sigut molt difícil? No. A veure, què has fet? Com has ballat? Pues... me la he rodat per la cintura, per el coll, menys no hi ha per rodar-me-la per la cintura i l'he deixat en terra. T'ha agradat molt? Sí. Voldràs tornar a ballar-la alguna vegada? Sí. Assajaràs molt? Sí. Bueno, pues a passar-te-ho superbé ara, vale? Vale. Segon dia de festes a Beniarjó, avui el dia gran, avui 25 d'abril, avui festes de Sant Marc. Tot el dia amb una agenda repleta d'actes que anem a viure, com sempre, així a Telesafor. Així doncs, continuem en les festes de Sant Marc de Beniarjó. I com no podia ser d'una altra forma, estem amb l'ex-retor de la parròquia de Sant Marc de Beniarjó, en Josep Escrivà. Molt bon dia. Molt bon dia. Una vegada més... Torna la festa de Sant Marc i torna la benedicció del municipi, no? Sí, la benedicció del terme del municipi, perquè en tots els pobles es feia la benedicció del terme en maig, però així Sant Marc ho capitalitza tot, i fem la benedicció del terme en Sant Marc. La combregar de malalts, que es fa per Sant Vicent i tota València, així el fem el dia de Sant Marc. Que és el dia gran del municipi, el dia gran del terme, i és el que toca, no? En què consisteix un poc aquesta benedicció? Home, demanar al nostre senyor que mos doni bones collites i que les podem vendre. I donar gràcies per els fruits de la terra. Molt important demanar que ens plogui un poquet també, no? També. Sant Marc és el patró del terme. Més que el Sas de la Pedra, així és Sant Marc. Per això porta en la mà les espigues i les primeres tomàques plantades enguany i collides enguany. Ah, són enguany, són totes acabades d'agafar. Sí, sí, sí. Han de ser tomàques plantades enguany i collides enguany. Estem ja, estan tots quasi engestits per a començar el Ball de la Bandera. Estem amb Vicent Barber, que és un dels abanderats. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Tot preparat? Veiem que ja esteu assajant, ja esteu tot preparats per eixir, no? Estàvem calfant un poquet, ja ens hem vestit i ja estem, ja va de bo. Com van els nervis per dins? Pues per ara bé, ja comencen a florir, però conforme girem a la plaça és quan realment sents la pressió i les ganes de pegar-li fort a la bandera. Quantes vegades has sigut abanderat? Quantes vegades has sigut el 25 d'abril a ballar la bandera? No sabria dir-te des de que Uma ens va donar l'oportunitat de començar a ballar el dia 25, que sempre que ha pogut, però no les ha comptat, és la veritat. No. És complicat o bueno, en els anys ja vas agafant pràctica, entenc? Deu de ser complicat, però com ho han fet des de tota la vida, des que eren xicotets, per a mi, per a nosaltres, és molt, molt senzill.
amb els abanderats, amb els autèntics protagonistes que han ballat la bandera en este 25 d'abril, dia de Sant Marc. Estem amb ells, vaig a posicionar-se. No, no parem, no us preocupeu. Conteu-me, Uma, com ha anat, com ha sigut? Molt bé, molt bé, meravellós, com sempre. Molta emoció, molta energia en la plaça i molt guai, molt guai. Orgullosos, com sempre. Compta amb tu també, Vicent. Com ho has viscut? Bé, com sempre, emocionant. El sentir la calor de la gent tan propera, tan damunt de tu, quan li pegues ballades a la bandera, bueno, és inexplicable, no? Dedicatòria molt especial, no? Pel meu germà, veig. Estava un poquet enfurrunyaet, estava trist un poc i volia animar-lo d'alguna manera, no? I, bueno, ho mereix, ho mereix. Molt bé, vaig a preguntar-li també a Marc, vaig a posar-me a este costat. Marc, bueno, molt especial avui un dia, no? Un dia com avui. Sí, sempre. El ball de la bandera és molt especial, així venir jo, ja has vist tota la gent en la plaça, tota la gent des de fora espentant del ballador, i és un dia de tots els venir-joters que vivim molt. La dedicatòria també, imagina que una persona especial. Sí, sempre solem dedicar a persones especials, persones que han passat enfermetats greus, persones, una manera de donar-li el nostre suport, tant nostre com del poble, perquè continuïn aquesta lluita o el que pugui ser. Però bueno, ara seguir gaudint del dia. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. I parlem amb una de les persones que li han dedicat precisament el ball de la bandera. Vicent Barber li ha dedicat este ball al seu germà, Carles. Com es sent quan el passa una cosa així? Pues tu penses que és una cosa que pot passar si li toco ballar la bandera una volta cada any, és això, i per mi és un honor que m'hagi dedicat la bandera justet a mi. I tinc el cor que no puc en ell. És que és... Perquè jo este any he tingut així en Sant Marc, que estava pensant a veure què fer l'any que ve, però és... És impossible retirar-me, estar entre el meu germà, donar-me les forces que em dona, és impossible. Dia de moltíssimes emocions, hem vist un ball de la bandera espectacular i evidentment volíem parlar també amb l'alcaldessa de Beniarjó, amb Eva Llinares. Molt bon dia, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Marc. Bueno, com deia, no? Molt emocionant el que acabem de viure, aixòs balls de la bandera amb els abanderats, amb les caixes sonant sense parar, la gent aplaudint tot el rato, bueno, increïble, no? Pues la veritat és que sí, quan tu has comprovat, ja tu ho vaig dir l'altre dia, pareix algo fàcil, però sols has de fijar-te en les cares dels balladors i de l'emoció de la gent. Vamos, així, com es nota, no deixem passar a ningú, tots volen ser els primers, tots volem estar en primera línia. I després és molt emotiu també quan els balladors entreguen el que és la punta de la bandera, no? En senyal de respecte, pues, a persones en sentiments per a ells, no? I això la veritat és que sempre, tots els anys, és molt emotiu, sempre. Sí, he de dir que jo estava fixant-me molt, evidentment, en els abanderats, amb els esforços que feien, i com bé deia, estava fixant-me en les cares, i una en concret en la teua. T'he vist una cara de molt emocionada en tot moment, somrient sense parar. No sé, com és viu com a alcaldessa una situació així? Pues mira, veus, ara em fan explorar i tot, i mira que ha estat aguantant-me. Pues no sé com expressar-ho, és que tens que viure. Clar, tu representes com a alcaldessa, representes al teu poble, representes a tota la gent. I veus el sentiment del poble i entonces el fas teu. I quan veus aquesta emoció, quan estan entregant les persones, que saps per què s'entreguen aquestes coses, quin motiu n'hi ha darrere, encara t'emociones més. I bueno, no sé, jo tots els anys m'emociono, intento ahir que no parega, però bueno, la veritat és que sí. I crec que és així, és important, m'emociono jo i s'emociona el resto de Beniarjó. Estem ara mateixa, diguem, en l'Equador un poc de la festa, encara que avui és el dia gran, queda la processó per davant, i quedem també divendres i dissabte per a seguir gaudint de la festa, però ara m'imagino que tot un èxit, no? Ai, pues la veritat és que sí, perquè el temps mos acompanya. Entonces, esta matí també han tingut els esmorzars típics d'ací, a més, ací s'estila que el dia de Sant Marc totes les dones, pràcticament totes les dones del poble que no treballen, se'n van a almorzar o bé en quadrilles o bé a través de l'associació d'ames de casa, i això pues, és de fa molt d'anys, saps? És que invadim els bars, les dones, i rellevem els homes. Després també pues, hem tingut la benedicció del terme, la missa, i després el dinar dels jubilats, també, que és típic també del dia de Sant Marc, i un teatre que han fet per als xiquets. I ara pues, bueno, completem el ball de la bandera i la provessó. I molt bé, moltíssima gent. Tenia una... la policia, diguem-me, Eva, l'any passat n'hi havia tanta gent? Jo dic, jo crec que sí. Diu, doncs pues jo no recordo. Diu, jo crec que cada any ve més gent. I dic, doncs més ho sabràs tu que controles que jo. O sigui, que un èxit total. Sí, la veritat és que estem molt contents. I aquest èxit farà i ajudarà, entenc,
que esta festa siga festa d'interès turístic local, no? Pues sí, perquè ja estem en ello. Portem totes aquestes festes, hem estat, pues, ha estat l'empresa que està fent la redacció, està fent fotos, està parlant amb la gent, i està empapant-se de tota la nostra festa per a poder transmetre-ho conforme tinga que ser, per a que ens donen lo de festa d'interès local, que ens lo mereixem. El poble se ho mereix i la festa també. Què aportaria a la festa tindre aquest nomenament? Pues bueno, jo pense que sobretot un orgull pel poble, pense que és el més important, pels balladors, per les caixes de Sant Marc i per tot el poble. I suposa que també, a veure, queda molt bé, no?, que tu vagis fora i digues, escolta, vine't en el 25 d'abril al meu poble a Beniarjó perquè és que són festa d'interès local. Ui, i això? Pues és que nosaltres tenim algo que no té la resta de pobles. Nosaltres tenim un ball de la bandera i unes caixes que no existeixen, que jo sàpia, així en Espanya. Entonces, pues pense que això és un... és algo que farà que vinga més gent i que, bueno, que vagin coneixent-nos. Doncs, alcaldessa de Beniarjó, Vallenares, moltíssimes gràcies i a seguir gaudint de la festa. Moltes gràcies a vosaltres i, bueno, i a la gent que està veguem-nos, pues ja ho sap. Si este any no puc vindre, la convidem per a l'any que ve. Gràcies. Gràcies. La música és un eix fonamental, com no, de totes les festes, i a Beniarjó i a les festes de Sant Marc també ho sabem. Estem amb el director de l'Associació Artístico-Musical Ausiàs Mar de Beniarjó, i és Vicent Simó. Molt bona nit. Molt bona nit. Bueno, un any més arriba Sant Marc i un any més vosaltres sou protagonistes. Efectivament, sense música no hi ha festa. Així és. Com és tocar a casa, tocar en Beniarjó, tocar en el vostre poble? Com molt bé has dit, és tocar a casa, ens sentim arropats i bé, és una rutineta de fer els actes oficials i fer una mica de festa entre tots. En què consisteix un poquet el que anem a viure ara, aquesta processó que està a punt de començar? Com és la volteta pel municipi? La processó, normalment l'itinerari és pel casc antic del poble i és tradicional, igual que el Ball de la Bandera. I també la peculiaritat d'aquesta processó és que normalment Sant Marc ja és de les poquetes festes que el dia que cau, siga dilluns, dimarts, dimecres, dijous, es fa la seva festa i continuem mantenint-ho. Tercer dia de les festes de Sant Marc a Beniarjó. Avui el principal al·licient per a vindre és la música com la de Tòxic. Estem ja a punt de començar esta nit jove en el tercer dia de festes de Sant Marc a Beniarjó i estem amb un dels grups que va tocar, res, queda minutets per a que comencen. Ells són Tòxic i estan a punt de començar. Bueno, si vos sembla, anem preguntant-vos a tots. Nom, primer que tot? Me'n crida Ramon. Ramon, i tu? Jo sóc Carlos.
Bueno, Ramon, Carlos, avui veniu a venir, jo m'imagino que a donar-ho completament tot. Tot, com sempre. Jo crec que anem a donar més. Més que tot. Més que tot. Més que tot. Hola, per aquesta banda, els vostres noms? Soc Marta. Marta i? Cristóbal. Bueno, Marta Cristóbal, m'heu comentat que esteu des de 2013, conteu-nos un poquet, això de Tòxic, què sou, què toqueu, què feu? Pues som una banda que fem pop-punk o pop-rock. Des de 2013 hem estat al pie del canyón, vam començar fent covers, ara també tenim els nostres temes propis, tenim dos discs al carrer i seguim traient música d'on més podem. O sigui, que música, ens oblidem pràcticament dels covers i tot música pròpia, no? Sí, vam començar fent covers, però ja fa uns anys que vam començar a fer lo nostre, perquè és realment el que ens apassiona, som més creatius que intèrpretes i això és el que estem fent ara i a muerte, defendent-ho sempre a muerte. Esteu, com bé deia, des de 2013, havíeu vingut alguna vegada a Beniarjó? A Beniarjó és la primera volta que venim, però esperem que no sigui l'última, perquè, no, de veritat, la plaça esta està molt bé, és molt acollidora i esperem que la gent d'ahí baix disfrute molt del nostre concert. Nit jove de Beniarjó, les festes de Sant Marc, tenim música i evidentment també tenim a gent jove. Els joves, els festers, les quintades del 2024 estan amb nosaltres. Primer que tot, com esteu? Molt bé, molt bé estem. Molt contents. Com estan anant aquestes festes? Molt bé, gràcies a Déu, molt bé. Apretant i molt bé. Acaba de començar. Acabem de començar perquè hem vingut de dos dies. Llegàvem de festa. Però lo de ara, avui de mala... Ara el cap de setmana ve lo bo. Vosaltres sou més de la bandera o de lo que ve ara? Jo de la bandera perquè plore i de tot, perquè és bonico perquè recorden a persones que ja no estan en el poble i és molt bonico. Això també, aquesta part emotiva, evidentment, també és molt important. És molt bonico, però aquesta part està bé, també. Està clar, perquè tan important és la tradició com la festa, no? Efectivament, igual d'important. Esperem que avui s'ompliga la plaça. Esperem que s'ompliga i traurem bona cosa de diners. Clar, perquè això volia que m'ho contàreu. Esteu així per a replegar diners per a les vostres festes. Sí, per setembre, que són les nostres festes. I ara que podem parlar un poc més tranquils, tot el que recaudeu, després què feu en això? Pues ho gastem pues, més que res pa contratar per els grups que venen, qualsevol cosa que necessitem, comprar alcohol, el que sigui, pues, és un fondo que es fa. Pues para poder también garantir unas buenas fiestas del pueblo. Unas buenas fiestas en septiembre, a los que también convidem a todo el mundo a que vinguen, ¿no? Exactamente, exactamente. A todo el mundo, ¿no? Bueno, pues muchísimas gracias y paseu-seu súper bé, tant avui com demà, ¿no? Gracias a vosotros, muchas gracias. Gracias. Bona nit. Gràcies, adeu. Seguim a Beniarjó, seguim a les festes de Sant Marc en este últim dia de les festes i com no, darrere de nosaltres tenim el típic sopar popular. Cadascú es porta el seu entrepà o el que vulgui sopar i el municipi posa la beguda, les olivetes, la samorra, bueno, i tot el condiment habitual i tradicional d'un sopar popular com toca, no? Com s'ha de fer. Així pues, si vos sembla, el que anem a fer és parlar amb ells, conèixer en què consisteix este sopar popular de les festes de Beniarjó. Com no, en este último, entre cometes, últim dia de festes de Sant Marc a Beniarjó, havíem de parlar, evidentment, amb el regidor de festes, amb Òscar Barres. Molt bona nit. Molt bona nit. Bueno, ja han passat 4 dies, encara queden alguns actes, però 4 dies de festes, quin balanç fem d'estos dies? Pues la veritat és que molt bo el balanç, perquè la veritat és que estic content, perquè el temps mos ha acompanyat, mos ha deixat fer tots els actes en totalment tranquil·litat, no hem tingut ningun poc de pluja ni res, llevant d'un dia així anar puntual el dia de la professora, però la resta tot bé, i la veritat és que la participació ha sigut molt bona, però el temps estava acompanyat per fer aquesta participació. Bueno, la participació ha acompanyat, i l'exemple el tenim ara mateix, la plaça està de gom a gom, no cap pràcticament una taula més. Evidentment, així ho podeu veure com està, que no teníem prou taules, hem de buscar unes quantes taules així a última hora i unes quantes caïdes perquè poder tota la gent que es pugui sentar-se i poder sopar així en tranquil·litat i gaudint del dia tan bo que fa. Este any que vos heu posat ja en sèrio en el fet de demanar les festes d'interès turístic local,
amb les festes que han eixit en este 2024 ho tindreu més fàcil, imagina, no? Més fàcil, evidentment. Sempre li dediquem més esforç a tot perquè eixca el millor possible i, evidentment, com a més, millor. I com no podia ser d'una altra forma, unes festes d'un municipi com Beniarjó han de finalitzar amb un sopar popular, amb la plaça completament repleta de gent i amb esta família, no?, que tenim així, que esteu menjant-vos d'entrepà. No? Molt bona nit. Hola, molt bona nit. Com esteu? Molt bé, carinyo, i tu? Jo estic perfectament, i més així que estic al vostre costat. Què esteu sopant? A veure, conteu-me. Mira, jo, llonganissetes, una pebrereta i tortilla. Això té una pinta espectacular. Això, mira, ui, però que no has vist el bocadillo. Si el arribes a veure... Bueno, vostè què s'ha preparat? El meu entrepà me l'estic acabant. Pernil amb tomaqueta refregaeta. Mm. Senzill, però és espectacular. Exquisit, no? Boníssim. Com estan anant les festes? Avui és l'últim dia ja, però com estan anant? Conteu-me. Molt bé, ui, per vosaltres guai. Per vosaltres guai. Mira, el dijous al Molí Canyar a dinar. Al Molí Canyar. Al Molí Canyar. Després a veure el Vall de la Bandera. Molt bé. A fer una i al casino. Després a passejar, a la professor, no vaig anar, això no és veritat, a morzar, tot el dia complet. Vostè no ha parat, tot el dia sense parar de menjar. Tot el dia menjant. És que les festes el que tenen, vaig a continuar passant per així, perquè aquestes senyores també estan pegant un bon mosset, eh? Com estan? Com estan vostès? Ja m'ha acabat. Ja ho ha acabat, però estava ben bo el bocadillo, no? Jo de què se l'ha preparat vostè? Pues amb un llorc i formatge. Això és increïble. Com estan? Vaig a posar-me aixina per a posar-me així més proper de vostès. Com esteu passant les festes? Molt bé, molt bé. Sou de Beniarjó vostès? Sí, també. Sí. Nascudes a Beniarjó. Tota la vida a Beniarjó. Tota la vida. Vos faran un monument al final. Vos faran un monument, a vosaltres ja no. Ja no pleguen ara. Bueno, però són bones festes aquestes. Sí. La millor és Sant Marc, perquè Sant Marc és el patró del poble. I entonces és la millor festa. I perquè és un nom ben bonic, que sí? Marc. Ho dic perquè jo em dic Marc, també. Sí? Ah, molt bé, pues felicidades. Marc. Pues molt bé, molt bé, molt bé. I no eres de Beniarjó? No sóc de Beniarjó, no sóc. Bueno, moltes gràcies. Posat. Gràcies a tu. Mira, no sé si des d'ahir pots veure-ho, però així n'hi ha un grupet més jovenet, Paco. Com esteu? Ahí, bé. Esteu? Li pots pegar mos al bocadillo, que no passa res. Li el pega el mos. Pega-li, està bo. Sí. Com heu passat les festes? Perquè jo he preguntat a la gent un poc més major i vull saber també la joventut com ho ha passat. Molt bé, molt bé. Què has fet tu aquestes festes? Jo, el mirar el Vall de la Bandera. L'has mirat? Sí. I també has ballat tu? No en la bandera, sinó en general per la nit. No, és que sóc arrítmica, jo. Ah, bueno. Però menjar sí que menjar. Ah, claro. Això sí, no? Boníssim. Tu com estàs? Ui. Què ha passat ahir? No, jo bé. Estàs bé? Sí, però no sé. Estàs passant bé? No he sentit la tele, sí, jo. No em veus. Però per primera vegada això està bé. Jo també soc reportero. Soc reportero amateur. Pues mos llevarà la faena. Bueno, disfruteu de la festa, eh? Igualment. Ja no seguís, que passeu-seu tots molt bé, tots i totes, molt bé, eh? No el tallarem, i serem tots. Ja sabeu, és que la festa de Beniarjó és la millor festa, diuen, per així, les festes de Sant Marc. La millor forma de viure les festes de Sant Marc de Beniarjó és vindre i viure-les des de dins. Així que jo vaig a quedar-me sopant en la millor companyia possible i vos deixo a vosaltres fins a la pròxima. Adeu!